Clínica Dental Carralero de Xàtiva ha celebrat el seu 13è aniversari amb un gran esdeveniment que va fer les delícies de tots els que s'aproparen a la plaça Vicent Andrés Estellés, situada just enfront de la clínica. Una vesprada on els protagonistes foren sobretot els més menuts que gaudiren de tallers de manualitats a càrrec de l'Escola Infantil Ninos, originals inflables i un divertit fotocol amb la seva mascota Potipotamó. A més, i com ja ve sent habitual, va estar present la Fundació Carralero i les seues crispetes solidàries, amb les que per només un euro s'incloïa una caixa de roses, un berenar molt sa de mel de romer i la participació al sorteig de raspalls de dents elèctrics i altres regals. Enguany és un poquet especial perquè el celebrem un 14 de setembre, divendres, que a més la inauguració de la clínica fa 13 anys, va ser un 14 de setembre, divendres, con lo cual es un poquet especial. I en guai, pues, com sempre, un aniversari destinat a la gent més jove, als xiquets i res, han muntat així una gorda. Tinguem un rocòdrom, així darrere de tu està la barredera, que jo crec que vaig a divertir-me molt, pitxent als xiquets, i res, tinguem un flables, i clar, com tots els anys, tinguem també a Fundació Carralero. Enguany en concret anem a ajudar al Centre d'Acollida de la Immaculada. Una celebració amb la que Clínica Carralero espera seguir complint anys, perquè això significa que seguirà amb la cura de la salut bucal dels seus 13.000 pacients. El poder celebrar l'aniversari, el poder anar tirant un any darrere d'any, és gràcies als nostres pacients. Con lo cual, la millor manera de celebrar-ho és fent una festa per als nostres pacients. Està clar que la festa està oberta per a tot el món, per a gent del barri, els nostres veïns, familiars, amics, els nostres seguidors de les redes socials, per supost. Con lo cual, és una festa destinada per a ells i per a mi, per a nosaltres, crec que és la millor manera de celebrar-ho en ells. Des de setembre de 2005 fins a l'actualitat, la Clínica Carralero ha tingut una trajectòria ascendent, convertint-se en un referent en tota la costera. La quantitat de tractaments, el comptar amb l'última tecnologia, el magnífic grup de professionals i la gran tasca social realitzada han sigut les claus del seu èxit. La clínica va començar només amb tres gabinets, i amb el doctor David Carralero, i a poc a poc, gràcies a la confiança dels nostres pacients, hem pogut anar evolucionant, hem evolucionat en instal·lacions, hem evolucionat en personal sanitari, hem evolucionat en noves tecnologies, aportem molts tractaments als pacients per a poder solucionar qualsevol problema bucal, i res, en la nostra clínica podem atendre a tota la família, podem atendre des del més xicotet fins al més major, perquè comptem amb tots els especialistes, comptem implantòleg, odontopediatra, comptem amb tot el personal necessari per atendre qualsevol problema bucal. Clínica Carralero, al carrer Reina, número 67, Xàtiva. Si volen demanar cita o vindre a conèixer-nos, poden cridar per telèfon al 96-227-1375. I si volen més informació, està a la nostra web, dentalcarralero.com. En xarxes socials ens poden trobar en Facebook, en YouTube, en Instagram, en Twitter. En ficar Dental Carralero ens troben en seguida. Clínica Carralero, felicitacions per aquest 13è aniversari.